Ep, et sobra un piano de mitja cua? Benvolgut rei Baltasar, els veïns i veïnes de Sant Antoni ens hem portat molt bé tots aquests anys. L'any 2012 et van demanar un piano de mitja cua per Calàbria 66. L'any 2013, l'any 2015, l'any 2016, l'any 2017 i ara, l'any 2018, demanem alguna alma caritativa que es vulgui prestar al seu.